Parlàvem amb l'alcalde d'aquest pressupost en inversions de 18 milions d'euros. Doncs bé, 18 milions d'euros pràcticament per a algunes loteries no és pràcticament res. Ara parlarem de loteries i parlarem amb el Víctor Betran amb aquest projecte badaloní de grandes loteries o d'intervenció badalonina. Víctor, què tal, com estem? Bon dia, molt bé. Perquè, clar, estem acostumats als premis de la loteria espanyola, que 18 milions d'euros no està gens malament. No. Però si ho comparem amb loteries internacionals... Pues la veritat és que hi ha una diferència esparverant. Anem a parlar perquè hi ha un projecte d'una empresa badalonina que és BG Media, amb la qual, no sé com ho podríem explicar això als espectadors, esteu col·laborant amb un gran projecte, que és Grandes Loteries, un portal per comercialitzar, per poder comprar, en aquest cas, a tots els usuaris, loteries de tot el món. De tot el món, efectivament. Això és una empresa que va néixer originalment a Londres, actualment està radicada a Sud-àfrica, a Ciutat del Cabo, i els estem fent tota la introducció a Espanya de lo que és aquest projecte, que és poder comprar loteries de tot el planeta a través d'internet. Llavors ens van escollir a nosaltres com a agència per introduir-la aquí al sud d'Europa, i de moment sembla que la feina està anant força bé per l'amplitud que té de mires el que tu puguis comprar i bitllets de loteria amb tota la seguretat del món de qualsevol planeta en un portal d'internet. Clar, a mi em feia gràcia perquè quan vam parlar per telèfon abans de que vinguessis aquí al plató em deies, no, o sigui, aquí el nostre competidor és la Loteria Nacional i la Loteria Catalana, i ja està. Vull dir que déu-n'hi-do, eh? Déu-n'hi-do, déu-n'hi-do. Estem parlant que, òbviament, no és una tasca fàcil perquè estàs intentant entrar en un mercat que fa 150 anys que funciona, com s'està la loteria d'aquí de tota la vida, i la inèrcia de la gent és anar, com sempre, a comprar la butlleta al típic punt de venda de loteria. En aquest cas, tot això ha avançat moltíssim i hi ha una generació nova que està jugant a loteries des de casa seva, amb la comoditat que té això, des de l'ordinador ordinador, des de la teva privatesa, de qualsevol lloc del planeta. I en aquests moments tu, per exemple, pots participar a la loteria a la Powerball nord-americana, que el pot acumular, si no estic equivocat, són 295 milions de dòlars. Les xifres que es maneguen i els premis que pots arribar a guanyar són molt diferents dels que estem habituats aquí. Anem a parlar d'aquest portal perquè estem parlant de comprar loteria per internet, que cada vegada és una cosa que ho hem vist, cada vegada més, fins i tot amb establiments emblemàtics com pot ser la Bruixa d'Or de Sort. Realment gent de tot el món està comprant en aquesta administració de loteria, loteria, no? Cada vegada, bueno, el fet de tenir-ho més assequiblement, no haver de fer cues, perquè per exemple a l'època de Nadal les cues estan a l'ordre del dia, doncs et facilita una mica el poder permetre a l'usuari, doncs, jugar en aquest sentit. Genera confiança el tema? Genera confiança, i de fet tenim que posar l'exemple que tu mateix has dit de la Bruixa d'Or, perquè és un dels referents dintre del sector. Una loteria que va néixer a Sort i que en aquest moment, si jo no estic equivocat, em sembla que el 80% del que ven ho ven a través d'internet, és un clar exemple de com està funcionant. O sigui, la gent que va comprar a Sort és molta, però la gent que compra per internet és molta més. Llavors això és una via de negoci que està creixent exponencialment, no només aquí, sinó a tot el planeta. I a més ens permet poder adquirir loteria que, a no ser que agaféssim l'avió, no podríem fer-ho pas. Exacte, seria completament impossible, com tu acabes de comentar. Seria impossible. Un portal, podríem dir, original, perquè evidentment doncs és com una central de compres de loteria, no? Perquè ens entenguem, no només en pots comprar una o dues, sinó de múltiples països. Més o menys de quants països estem parlant o quantes loteries podríem... En aquest moment pots comprar loteria, si no estic equivocat, em sembla que de 25 o 26 països d'arreu del món. I el maco d'aquest projecte, i el maco també que ho estem fent des de Badalona, és que des de Badalona mateix no estem ajudant no només a la introducció a Espanya, sinó a la introducció a Centroamèrica i Latinoamèrica. O sigui, des d'aquí estem començant a operar ja tot el que és la gestió d'entrada a països com Xile, Colòmbia, Argentina, amb un potencial de creixement de les seves economies molt important i que cada vegada accedeixen més a comprar loteria, no? Llavors, mira, a veure, és un projecte engrescador i és un projecte que estem gestionant, com tu bé dius, des de Badalona. Important, perquè estem parlant d'una empresa TIC molt consolidada, com és BG Media, no, Víctor? I que esteu portant projectes de gran envergadura internacional des d'aquí a Badalona, que a vegades ho desconeixem, que sempre tendim a anar a buscar aquests proveïdors de serveis a Barcelona, però els tenim ben a prop de casa. Els tenim aquí, i a mi el que m'agrada molt, i és així de clar, és convidar els nostres clients a que vinguin a Badalona. I venen a les nostres oficines, que les tenim aquí al precentre, i després els portem a fer una volta,
i m'agrada veure la cara de satisfacció que empreses nord-americanes, finlandeses, alemanes, sud-africanes com aquestes ens visiten, els anem a recollir a l'aeroport de Barcelona i els portem cap aquí. Però no anem a Barcelona, no anem a Barcelona, anem a Badalona. I la gent es queda molt satisfeta. I, de fet, vull fer un comentari, que un bon amic i client que tenim a la casa, que és el dissenyador de moda Antoni Miró, el vam portar que no havia vingut, i de fet ara ha tornat ja diverses vegades més en petit comitè i sol perquè li encanta anar a passejar per la platja. O sigui, això és un exemple de lo maca que és la ciutat. Bon exemple del Víctor, no? Parlem de les empreses TIC, Víctor, perquè em sembla molt interessant que estan en ple creixement, Catalunya com a motor d'empreses TIC, àrea de Barcelona, tu bé parlaves de la ciutat de Badalona en el vostre cas, de models de negoci doncs, que realment neixen per estar i per ser internet, com pot ser el portal Grandes Loteries, o models de negoci, diguéssim, del món offline, del món de sempre, que també estan invertint per convertir-se, per passar-se també en el món d'internet. És així. L'evolució dels darrers anys, sobretot des que han sortit les tabletes, des que va sortir el 2010 el primer iPad, és un canvi de model espectacular i el que està fent és que hi ha tot un sector de la indústria, tant del màrqueting com de la comunicació, com de la pròpia tecnologia que desenvolupa aquests aparells, que està avançant a una velocitat esperberant. D'aquí dues setmanes tenim el Mobile World Congress aquí a Barcelona, la fira de telefonia mòbil més gran del món, i on estem veient una inversió en companyies que, sobretot en aquest cas, l'àrea de Barcelona és puntera, que som un referent a nivell internacional. O sigui, el fet que una empresa de Badalona estigui treballant per una empresa que està a 15.000 quilòmetres d'aquí és un fet que ve referenciat per al bon nom que tenim fora de les nostres fronteres amb aquestes eines. Víctor, vaja, estàs a molts projectes internacionals. Algun que vulguis explicar-nos ja per acabar, que esteu fent des d'aquí a Badalona per tot el món? Pues des d'aquí per tot el món no, encara tenim un projecte bastant interessant, però sí que estem fent des d'aquí per tot el país una beguda energètica bastant gran que és finlandesa i que també hem guanyat el concurs per introduir-la aquí al nostre país. I la veritat és que és engrescador veure com estàs parlant amb companyies que el primer contacte és a través de Skype o a través d'un simple correu electrònic i els estàs ajudant a introduir les seves marques aquí. I tot ha sigut simplement perquè tenim una presència molt forta o hem fet una aposta molt gran des de fa 12 anys per al tema de l'online i del digital. I també per la internacionalització, en el vostre cas. 100%. Víctor, moltes gràcies per haver vingut al 7 dies, per haver parlat d'aquest nou projecte que esteu fent des d'aquí a Badalona, la introducció de grandes loteries arreu de l'estat espanyol, però també altres projectes com a empresa TIC, que sou i que esteu aquí a Badalona, doncs que esteu fent aquí a la ciutat. Moltes gràcies. A tu, gràcies per convidar-nos. Nosaltres continuem amb altres notícies. Gemma Brió evoca en Llibert una història que parteix de la seva experiència personal, una obra tràgica on des d'una sala d'espera una mare relata els 15 dies de vida del seu fill i com passa de la felicitat de la maternitat al convenciment que la mort és el millor destí per al seu fill. La mare és la protagonista de l'obra, però comparteix escenari amb una amiga seva i cantant que...